Canal Roig, t'informarem de tot, no et tornis boig. Bon dia, bona tarda, bona nit, radiomaniàtics. Nosaltres som els alumnes d'Excel·lència Humanístic. Avui entrevistem al Josep, professor de Tecnologia. Hola Josep, com va el dia? Bon dia. Doncs de moment molt bé. Les primeres hores són molt tranquil·letes i de moment està funcionant bastant bé. Vale. Què et va semblar el concurs de globus esclafats? Doncs em va agradar molt, que hi havia moltes expectatives i estaven una miqueta nerviosos, però bueno, amb l'ajuda dels alumnes ens van ajudar i realment va ser molt gratificant, molt emocionant, molt il·lusionant i molt gratificant veure tothom participant allà. Molt satisfactori, la veritat. Quantes persones més o menys van participar? Doncs mira, aquest és un dels punts que més contents estem perquè el primer any, aquesta era la tercera edició, el primer any van ser uns 50, van tenir 50 inscripcions, el segon any unes 90, vora 100, i aquest any hem tingut ja unes 200 persones. Llavors, molt contents de la participació. Al voltant de 200 inscrits teníem. Aleshores vas sortir content del concurs? Sí, molt content, estressat, perquè són molts nervis organitzar-ho tot, però realment molt content, sí. I per últim, què t'agradaria trobar als nostres podcasts? Doncs m'agradaria trobar el que ens fa el centre, perquè crec que hi ha moltes coses que fem i hi ha molta gent que no se n'adona, que no se n'entera, perquè es publicita però no arriba a tothom. Llavors sí que m'agradaria que qualsevol cosa que es fes, doncs una exposició de matemàtiques al passadís, una entrevista amb algun escriptor, que totes aquestes coses sortissin i ben publicades a tot arreu, no? perquè tothom se n'enteri del que estem fent. Vale, ho tindrem en compte. Recorda participar a la nostra endevinalla de premis. Fins aviat, Josep. Fins aviat, moltes gràcies. Molt bon dia, Sònia, com estàs? Molt bé. I tu? Bé. Quin era l'objectiu de la fira que vau muntar? De la Fira d'Experiments? Fer que els alumnes de batxillerat s'impliquessin a la Setmana de la Ciència, ja que la gran majoria d'activitats estan adreçades als alumnes de l'ESO i així ells també participaven. I és un bon punt de referència perquè com que tenen el treball de recerca, així s'acostumen a fer exposicions. I què et va semblar el que van fer? A mi em va semblar molt interessant, fins al punt que vaig anar a la coordinadora, que és la Carmen López, i li vaig demanar un experiment, que jo el tinc guardat perquè ens servirà per explicar uns continguts de segon de l'ESO de Física i Química. I quina activitat de tota la Setmana de la Ciència et va agradar més? D'activitats n'hi ha diverses. Tenim l'activitat dels globus esclafats, que fins l'any passat eren ous esclafats, però vam decidir que era poc ecològic, no s'ha de desperdiciar el menjar, i per tant vam canviar els ous per globus. Aquesta activitat és molt interessant perquè té molta acceptació per als alumnes. Cada any tenim més participants. Aquest any hem tingut com més de 100 participants i això és tot un èxit. També tenim la Fira dels Experiments, que aquest any ha estat nova, una activitat nova, i preguntant a alumnes i a professors també considerem que ha estat un èxit. Molt bé, i què t'agradaria trobar als nostres podcasts? Alguna xerrada sobre curiositats científiques i algun programa sobre si hi ha errades als efectes especials que veiem a les pel·lícules. Vale, doncs moltes gràcies. Fins aviat. Moltes gràcies a tu per haver-me convidat.
Hola, Clàudia. Hola, Com estàs? molt bé, la veritat. Vale, vinc a fer-te unes preguntes sobre la Setmana de la Ciència i res, comencem, vale? Vale, Quin experiment feies a la fira? Ens podries explicar? vale. Nosaltres fèiem un volcà, vale? Que era bàsicament per mostrar la reacció que n'hi ha entre el vinagre i el bicarbonat. Vale? I què et va semblar? Era divertit, la veritat. Vale. Altra. Què us agradaria trobar als nostres podcasts? Doncs, no sé, crec que seria interessant alguna entrevista amb algun professor o alguna cosa així. Vale. Ho tindrem en compte. Doncs gràcies per fer aquesta entrevista i doncs res, estate atenta als nostres... Busquem ja, vale. Molt bé, doncs gràcies Clàudia per la teva participació. Estate atenta al programa. Gràcies a vosaltres. Ara farem les notícies curioses. Sabies que fa un any i mig es va trobar a Navarra en una excavació en un petit poble una mà de ferro? La mà tenia inscripcions antigues en euskera i era del segle I abans de Crist. La primera paraula que diu és afortunat. A Europa y Asia están elaborando unas máquinas que treuen energia del nucli de la Terra amb una energia quasi equivalent a la que produeix el Sol. És renovable i sostenible. I fins aquí les notícies curioses. Fins aviat. Fa poc ha nascut a Filipines la persona número 8.000 milions a planeta Terra. Sabies que al nostre institut fan un recapte d'aliments? Ara s'ho explicaran la Dayan i la Paula. Recordeu que aquesta setmana estem fent un recapte d'aliments a l'Institut Montserrat Roig i que sempre que vulgueu podeu venir a donar aliments i productes d'higiene als més necessitats. Els productes i aliments donats es recollirà a l'Ajuntament de Sant Andreu i es destinaran a les persones més necessitades. Ara, els acudits científics amb Yitong. ¿Cuál es el animal que tiene entre 3 y 4 ojos? El piojo. Ara, una endivinalla amb Axel. Un tren surt de Roma a 80 km cap a Barcelona a les 8. Un altre tren surt de Barcelona a 60 km per hora cap a Roma a les 10. Quan es creuen els dos trens, quin tren estarà més a prop de Roma? Pensa. Nosaltres som Canal Roig i havies escoltat a Julià, Samuel, Axel. Cristina, Paula, Yitong i Dayan. Moltes gràcies per l'atenció. Fins aviat!